A la creu no només es va revelar el dolor, es va revelar el cor humà. I enmig de la mort, un home va descobrir la vida eterna. Tot va començar amb una súplica. Recorda't de mi quan arribis al teu regne. Aquest és un dels majors exemples que trobem a la Bíblia de sinceritat, humilitat, conversió i súplica. En aquesta escena resumeix tot el propòsit de Jesús a la creu. En aquest verset hi trobem tota la veritat de l'Evangeli. M'apassiona molt llegir aquest relat. Acompanya'm a l'Evangeli de Lluc, capítol 23, del verset 38 al 43, i diu així la paraula de Déu. Tenia posat al damunt un rètol que deia: «Aquest és el rei dels jueus». Un dels malfactors penjats l'injurava dient: «No ets el Crist? Salva't a tu mateix i salva'ns a nosaltres». Però l'altre va contestar renyant-lo: «És que no tens temor de Déu, tot i que estàs en idèntica condemna? En nosaltres és ben justa, ja que rebem el que mereixen les nostres accions, però aquest no ha fet res de mal». I deia a Jesús: «Recorda't de mi quan arribis al teu regne». Jesús li va contestar: «T'asseguro que avui seràs amb mi al paradís». El lladre que estava penjat, el pervers, va voler fer el mateix que Satanàs quan Jesús va ser temptat al desert, que no es complís la voluntat de Déu en la vida de Jesús. Fixa't que Jesús encara no havia entregat el seu esperit, és a dir, encara no havia mort. Aquest home volia que Jesús demostrés davant de tothom que realment era el fill de Déu, però que ho fes a la manera humana i no a la manera de Déu, baixant de la creu, restaurant el seu cos i salvant també aquell que l'estava insultant. Adona't de com l'enemic va utilitzar aquest pobre home per intentar trencar el pla perfecte de salvació per a tota la humanitat. I a més, demanava ser salvat sense penediment. Però la veritable salvació, la que realment transforma, la trobem unes línies més endavant, en l'altre lladre. Aquest reconeix el que és, reconeix la seva culpa, reconeix a qui té penjat al seu costat. I, en penediment, demana a Jesús que recordi d'ell quan arribi al seu regne. Desconeix quan Jesús arribarà al seu regne. No entén el temps. No sap res d'escatologia. Però el que sí sap, i el que el salva per la vida eterna, és que el qui té al seu costat és realment qui diu ser. No només el rei dels jueus, sinó el rei de reis. Per néixer una nova vida, primer hem de reconèixer qui som i com estem davant dels ulls de Déu. Com el lladre de la creu, la presència de Jesús li va mostrar la seva condició. Li va revelar que ell sí que mereixia l'amor, que ell sí que mereixia aquell càstig. Va ser la mateixa presència de Jesús la que li va ensenyar totes aquestes coses. L'amor a un mateix és la que ens obre les portes del regne del cel. Acceptar que Jesús va haver de morir a la creu perquè la teva eternitat pogués ser sanada per la sang de l'anyell i així estar amb ell per sempre. Per això la paraula de Déu ens diu que és necessari morir a un mateix per seguir Jesús. Només Jesús és qui ho fa tot nou, fins i tot a tu i a mi. És impressionant recordar que aquell home no va fer obres, no va baixar de la creu, no va tenir temps per res. I tot així va ser salvat, perquè va reconèixer aquell que tenia al seu costat. I avui, quin lladre ets tu? Que tinguis un dia molt beneït.